Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Núria Oliver Ramírez, Alacant, 1971. Pensar amb intel·ligència. Vos vull contar la història d'una dona tan, tan intel·ligent que pensava en com aconseguir un futur millor per a la humanitat. Núria és enginyera superior en telecomunicacions i s'esforça cada dia per a que els secrets de la tecnologia s'entenguen. Pertany a aquest 10% de dones que treballen en tecnologia punta en tot el món. És un referent mundial. Treballa per canviar la mirada misògina per una que transmeta a les xiquetes que tenen totes les capacitats per a la ciència, la tecnologia, la enginyeria i les matemàtiques. Núria pensa amb intel·ligència, perquè és així com ha de pensar qui ajuda a millorar el món.